Aquesta setmana ens traslladem a dos barris diferents de Badalona per consultar amb els veïns i veïnes què els agrada i què no del seu barri. A Bufalà, els veïns i veïnes enquestats assenyalen com a aspectes positius del barri el canvi que ha donat, els parcs i les zones verdes, i també la tranquil·litat. Pues de momento que no está muy lleno de gente, está muy bien. Todo me gusta. Todo, el equipamiento, en fin, aparte del tráfico, lo demás bien. Se está tranquilo, se está bien, pero como en todas partes las apariencias son una y las verdades son otras. Per contra, canviarien del barri la difícil accesibilitat dels carrers. Está muy mal ordenados los escalones de los autobuses. Las cuestas que hay aquí tan malas que no podemos subir. Lo único es eso, que la acera muy mala. La que estoy yo, porque vivo aquí en esta calle, el tráfico. Claro, eso es difícilmente remediable. A Casa Gemmas, els veïns i veïnes enquestats demanen una millora de la neteja del barri i també una millora en quant a mobilitat. Home, jo el que veig sobretot aquí a la plaça del Sol és que els gossos no respecten molt tot el que és el tema de recollida de caques, també el tema de voreres, sobretot la gent que està incapacitada o que anem amb cotxets, el tema de voreres està fatal. És d'urgència arreglar el tema de les escombraries. El que és els contenidors de les escombraries és que és insalubre, és una cosa que d'urgència. El que necessita, que jo considero que anem una mica baixos, són les papereres, que netejar sí que netegen diferents carrers, hi ha carrers que més, hi ha carrers que menys, es nota. I després papereres, això és horrible, que no hi ha papereres enlloc, vull dir, et passes una hora buscant una paperera. Destaquen com a aspectes positius la tranquil·litat, els parcs i l'ambient. El que més m'agrada, que és el meu barri de tota la vida i conec a moltíssima gent. Que és un barri molt maco, la gent és molt maca, és com un poble, molt tranquil. El barri tot, perquè és molt quiet. Doncs mira, m'agrada perquè encara és una mica com poble, ens coneixem molt, molta gent ens coneixem, no és allò que estem no coneixes a ningú, vas pel carrer, no, sinó que vas coneixent a la gent, no? Sempre el vas saludant amb un altre, i a mi trobo que això m'agrada, que ara és un esperit de poble encara. La setmana vinent, més barris a l'enquesta de badanotis.com.